Hola, sóc el Jordi Bordas i avui us ensenyaré a fer unes magdalenes amb una compota de maduixes que estan boníssimes. Per aquesta recepta tenim ous, farina d'arròs, sucre de coco, que si no tenim sucre de coco el podem substituir per un sucre normal o un sucre moré. Després utilitzarem aigua, oli d'oliva, oli de girassol, impulsor o llevat químic. Això se li diu a un ingredient que el que ens fa és ens permet que aquesta magdalena es desenvolupi. Després tenim sal, farem servir la ralladura d'una llima i després el que tenim aquí són maduixes fantàstiques i boníssimes amb les quals farem la compota que acompanyaran aquestes magdalenes. El primer que farem serà barrejar els ous amb el sucre de coco o el sucre que tinguem i això ho batrem durant un minut aproximadament. Un cop veiem que el sucre està completament fos, el que farem serà afegir l'oli d'oliva, l'oli de girassol, la sal i la llima que la ratllarem a dintre. Ara afegim l'aigua. El següent pas serà barrejar la llevadura química o l'impulsor amb la farina i el que farem serà tamitzar-ho amb un colador. I així el que garantirem és que no hi hagi grumolls dintre d'aquesta magdalena. Per acabar la massa de les magdalenes, ara el que farem serà afegir la farina amb l'impulsor, ho batrem durant aproximadament un o dos minuts i aquesta massa l'ideal és deixar-la a la nevera, si podeu d'un dia per l'altre, i el següent dia la coeu. D'aquesta manera encara quedaran molt més meloses. Ja tenim la massa de la magdalena que està a punt per dosificar el que hem fet perquè no ens surti de la màniga, ha sigut ficar aquesta pinça i d'aquesta manera ens assegurem que no tindrem cap problema a l'hora de dosificar. I ara el següent que farem serà dosificar aquesta massa de magdalena quasi a 3/4 del mollo. Això és un mollo clàssic de magdalena, però si no teniu aquest, podeu fer servir, per exemple, petit fus o podeu fer servir qualsevol altre tipus de mollo que us serveixi per dosificar la massa i que la massa no s'escapi de dintre del mollo. O sigui que tindria que ser un mollo tancat. I a partir d'aquí el que farem ja serà enfornar-les i fer la compota de maduixes i acabar el muntatge. Mentre tenim les magdalenes al forn, el que farem serà netejar les maduixes, els hi traurem la part de dalt, les tallarem a trossets petits i les courem. Les anirem coent a poc a foc lent, aproximadament durant uns 10 minuts, i el que farem serà reduir i evaporar l'aigua i d'aquesta manera concentrarem els sucres que naturalment presents tenim a les maduixes i així tindrem una compota o marmelada que serà més dolceta.
Ja tenim les magdalenes que les hem tret del forn i han quedat superxules. Mireu quin relleu que tenen, superprecioses. I ara el que farem és la presentació. Això és només una idea, eh? Podem agafar, per exemple, tres magdalenes, aquestes. Les podem tallar, per exemple, una per la meitat i podem fer una presentació així. Ficant unes tallades i unes senceres. I el que farem serà, amb la compota de maduixes, la ficarem just al centre. Això ho podem fer tant en fred com en calent. De les dues formes estarà boníssim. I per acabar, el que farem és ratllar una mica de ratlladura de llima per sobre. Boníssim!